ells i tots els que han fet que Solfeo sigui el que és avui. I ara em permetran que me surti una mica d'esguió i que tingui un record de la meva infantesa, d'aquests grans actors i actrius que mos van precedir fa molt d'anys, na Laura Vives, en Pedro Bellot, en Federico Bedefarín, en José Cachot, en Tiago Barber. Tots aquests van conformar, de qualque manera, aquest gust que hem sentit i que sentim per la música i el teatre. Afortunadament, en tenim que som vius. Tenim a Laura Pons, en Joan Cubas, en Biel Fernández, els que van venir després, en Josep Borràs, qui han fet que seguirem endavant. És a dir,